Pero no es así. Estic ben sol. No em tractis com un culpable. Fes-me entendre què tens contra mi. T'agrada fer-me mal, rebutjant l'obra de les teves mans i afavorir els plans dels malvats. Saps prou bé que no he pecat i que ningú no m'arrencarà de tu. Les teves mans m'han format, m'han afeixonat amb tot detall i ara m'hauria de sumir. Recorda que m'has modelat com l'argila i ara em tornes a la pols. M'has fet rajar com la llet i quallar com el formatge. M'has vestit de pell i carn. M'has teixit d'ossos i nervis. M'has infós vida i amor. Velles pel meu alè. Per ventura, em queda molt temps per a viure. Acaba de navegar! Deixa'm estar i reposaré una mica abans que me'n vagi per a no tornar al país de la fosca i la tenebra, país d'ombres i de sordre, on l'aurora és foscor i la terror negra a mi.
Quies aquest, que enfosqueix els meus plans amb paraules ignorant. Vinga, prepara't, jo et preguntaré i tu m'instruiràs. On eres tu quan jo posava els fonaments de la terra? Explica-m'ho, tu ho saps tot. Saps qui tirava el cordill i fixava els límits del món? Saps on s'assenten els pilars de la terra? Saps qui va posar la seva pedra angular mentre els estels del matí cantaven i cridava d'entusiasme tot l'estol del fill de Déu? Quan la mar rotllava del cim a terra, qui la trobava amb dos batents? Jo la vaig vestir de núvols, la vaig embolcallar embromada. Jo li he marcat els límits amb dos batents i un travesser, dient-li, fins aquí, i un pas més. Aquí se't desfarà l'orgull de les onades. Al llarg dels teus anys, has manat mai que el dia s'alci? Has ordenat mai a l'aurora que agafi la terra per les puntes i m'espolsi els malvats? Llavors, com en si no modelava, la terra mostra relleus marcats com els plecs d'un vestit. Llavors la llum dels malvats s'apaga i el braç prepotent es trenca. Has visitat les fonts de la mar? Has caminat pel fons de l'oceà? Has descobert les portes de la mort? L'entrada del país de la foscor. Tens idea? Tens idea de l'amplària de la terra? Ves a dir, tu ho saps tot. Saps a quin cantó la llum fa estada? I de quin lloc arriba la tenebra? Saps com guiar-les al lloc on viuen? Com els has d'encaminar a casa seva? Bé ho deu saber, si ja havies nascut i és tan gran el nombre dels teus anys. Dipòsits de la neu? Has vist els magatzems de calamansa que reservo per al temps del desastre, per al dia de lluita i de combat? Per quin camí la llum s'escampa i el vent de llevant s'estén sobre la terra? Qui obre un pas a ruixats i camins a les tempestes per fer ploure en el desert, en llocs on no viu ningú? Per amagar terres desolades i fer germinar l'herbei. Qui és el pare de la pluja? Qui engendra la rosada? De quin ventre surt el glaç? Qui enfanta les gelades? Llavors l'aigua s'endureix com una roca i es congela la faç de l'oceà. Pots lligar les plèiades amb cordes i desfer el cinyell d'Orió, o fer sortir el zodíac al seu temps i guiar l'os amb els seus petits. Coneixes? Coneixes les lleis del cel i les fas complir a la terra? En tens prou de cridar els núvols perquè un xàfec en deixi jo. Dones obres als llampers i fer camí.
Y él responde: aquí a ustedes. Qui anuncia a l'Ix que el mil creix? O fa saber al gall que ve la truixa? Qui és l'entès que conta els núvols? O que els obres del cel o el de terra? En pergueris s'arribella i els pedrossos s'arribella. Satisfàs tu la fam dels lleons quan s'ajupen els seus amagatalls i es posen a la guaita.